Per Macedònia podem entendre que és un país, unes postres o bé un grup musical, però la que té més relació amb la Fira de Nadal és el grup musical, ja que en breus moments actuarà aquest grup format per 5 noies i 5 nois. Jo canto i m'alegro quan Jesús és nen. El Centre Cultural de Cardedeu es va omplir de gom a gom, ja que el grup juvenil Macedònia va presentar el seu nou disc, en què ens presenta cançons típiques nadalenques. Macedònia neix a l'estiu de 2001 per 10 persones, formant, com diuen elles, una Macedònia de 10 fruites. A 2006, les noies fundadores de Macedònia deixen el grup per poder fer, entre altres coses, estudiar a l'estranger. Al 2006 es van fer càstings per buscar a les noves fruites. La Laia va rellevar la mandarina, la Berta després va ocupar la llimona, l'Èlia va ser la maduixa, l'Aida la pinya i la Clàudia el kiwi. Aquest nou CD presenta diverses cançons de Nadal.